Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, l'ecologisme polític és una de les tres potes d'iniciativa i de compromís i al llarg de la passada legislatura i aquesta, reiterades vegades, diputats i diputades com Mireia Mollà o el senyor Ponce han repetit, igual que el senyor Torró, com deia el company d'Esquerra Unida, que la política forestal del Partit Popular no era l'adient, o millor dit, no hi era. Vostè enganya, senyor Folgado, quan parla de que volien retallar. Vostè sap molt bé que el pressupost de la Generalitat està ple de partides opaques, i per no parlar del pressupost de la conselleria del senyor Serafín Castellanos. I per tant, no se sabia bé on hi havia cada cosa perquè vostès aprofiten fent un totum revolutum. Evidentment no se pot dir que l'incendi està culpa del Partit Popular, evidentment, però sí és responsabilitat política del Partit Popular perquè, com bé ha dit el company del Partit Socialista, el senyor Emilio Biol, els boscos se netegen en hivern, els incendis se prevenen en hivern. Vostè diu que ara n'hi ha més bombers que mai, que n'hi ha més diners que mai. I la meva pregunta és, aleshores, per què es manifesten al carrer? És a dir, vostè no ha vist la quantitat de manifestacions de bombers al carrer? Vostè viu despegat de la realitat o els bombers s'ho inventen i van pel carrer? És a dir, s'avorreixen, se fiquen en el casco i diuen «m'ho anem a passejar». Evidentment no. És a dir, se queixen de les condicions laborals del Partit Popular, se queixen de que vostès retallen, se queixen de que vostès es lleven drets laborals i que vostès dificulten els seus treballs. I és d'això del que estem parlant i no d'una altra cosa. Des d'Iniciativa, lògicament, donem suport a aquesta moció. Creiem que cal repensar, cal reflexionar, però sobretot cal actuar en una nova política forestal i, lògicament, sumar-nos a la solidaritat amb les víctimes dels incendis i que aviat puguem buscar-li una solució, però que el Partit Popular comença a prioritzar, perquè política és sinònim de prioritzar, de saber on se gasta. I, evidentment, n'hi ha que decideixen gastar en estàtues pa Fabra i altres que decideixen netejar els bocs en hivern. Moltíssimes gràcies.